de fill. Se'm fa raro, això, de parlar-li a una càmera. No sé molt bé com dir-te això. Tinc artritis. Ara és molt petit i no ho pots entendre, però hi ha coses que un pare ha d'explicar-li al seu fill. Afaitar-se. De dalt a baix o de baix a dalt. La corbata. Agafes aquest extrem, agafes l'altre. Saps què? Busca't una feina sense corbata. Al meu costat t'espera una vida molt gossa. A tu i a la teva mare. Ho sento. Aquest és tu. L'he fet jo. Amb aquestes mans. Però el papa ja no el podrà tornar a pintar, perquè dintre d'un temps les tindrà així. A veure com t'ho explico. Així és com les tinc ara. Així és com les tindré d'aquí un temps. Ajuda'ns a aturar el temps. La marató contra les malalties inflamatòries cròniques, la malaltia de Crohn i l'artritis. Per si el dia de la teva graduació no puc aplaudir.